El govern català iniciarà una batalla en diferents fronts per intentar anul·lar el pla hidrològic de la Conca de l'Ebre aprovat divendres pel Consell de Ministres i en vigor des del mateix dissabte. En la reunió del Consell Executiu d'aquest dimarts es faran públiques totes les mesures que emprendrà el govern a partir d'ara. El govern d'aquest dimarts, diguem-ne, amb tota la informació sobre la taula, anunciarem quines mesures i quina actuació política institucional hi emprendrem davant d'aquest acord del Consell de Ministres i expressar, evidentment, dues coses. La nostra preocupació pel que pugui representar aquest pla hidrològic des del punt de vista particularment del Delta de l'Ebre, però també la preocupació de la manera, diguem-ne, com es gestionen i com es fan les coses, no? I com es presenten i com es vol fer passar allò que se'n diu col·loquialment bou per bèstia grossa, és a dir, presentar com una hipotètica millora davant dels regants, allò que tenim molts dubtes que a més ho sigui una bona millora pels regants de Catalunya, no? En declaracions a la xarxa, el conseller de Territori i Sostenibilitat avança que la lluita es farà en diferents àmbits, també el de la Comissió Europea. Contestarem en tots els àmbits que puguem, tant administratius com polítics, i evidentment no descartem, és molt probable que en els propers dies es precisi emprendre accions davant de la Unió Europea, perquè en definitiva estem convençuts que si alguna cosa no fa bé aquest pla és sintonitzar amb tot el que eren els principis rectors que recollia la Directiva Marc de l'Aigua. Crec que és un pla realment antiquat, conceptualment parlant, i per tant hem de defensar que no s'apliqui. El pla hidrològic de la Conca de l'Ebre limita el cabal del tram final a l'Ebre a 3.220 hectòmetres cúbics anuals d'aigua per poder destinar-ne 11.000 a regar. El pla planteja la construcció de nous embassaments i preveu un augment substancial del consum de l'aigua del riu. Actualment la demanda d'aigua de l'Ebre ascendeix a 8.210 hectòmetres cúbics anuals, però la planificació del govern espanyol amplia aquesta xifra i permet arribar a 10.700 hectòmetres cúbics al 2027. El pla reserva per a Tortosa un volum mínim de 3.100 hectòmetres cúbics a l'any, mentre que el govern en reclamava 7.167 en any sec, 9.508 en any mitjà i 12.543 en un any humit.